Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, al National Geographic, activitats en què els humans s'ho passen pipa. Hola, sóc en Bob. Una de les activitats que més plaer proporciona als éssers humans consisteix a gravar vídeos domèstics i pujar-los a la xarxa. Veiem-ne un exemple. Rei, ja gravo. Pots encendre les espelmes? Ara, un altre clàssic dels vídeos domèstics. Aquí veureu tres elements bàsics per triomfar a internet amb un vídeo divertit. Un riu, un tronc i una persona que vol passar a l'altra banda. Au, va, vinga, passa. Ah, sí, sí. Un moment, vés amb compte. Va, una mica... Oh, compte! Ah, va, ja estàs a punt. Ah! La càmera de vídeo és un apèndix més dels éssers humans. Un tercer ull que enregistra els moments més emotius i inoblidables de les seves vides. Carinyo, una miqueta més a la dreta. Aquí bé, maroma. No, una mica més a la dreta. Aquí. Una miqueta més. Aquí va bé, maram. Una miqueta més, carinyo. Aquí. Ah, sí. Aquí, perfecte. Oh, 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 oh. Oh, que bo. Això segur que serà el vídeo més vist d'internet. Increïble, oi? L'espècie humana fent sempre tot el possible per extingir-se abans d'hora. Quina llàstima. Fins al pròxim capítol de Racional Geographic Animals. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.